Cada dia Castelló s'enfronta al repte de mantenir neta la ciutat i contribuir a la sostenibilitat ambiental. Per aconseguir-ho, l'Ajuntament treballa per a millorar els serveis de recollida de residus i neteja viària. Per això, destinem una major inversió, més maquinària nova i més personal especialitzat. Amb l'UTE Saneamiento Castellón FCC Fovesa perseguim un objectiu comú: millorar la ciutat i la qualitat de vida de tots els veïns i veïnes. Això és cosa de tots i totes. Cada vegada que utilitzes un contenidor, recicles el que es pot reciclar o arreplegues les deposicions de la teua mascota, fas de Castelló una ciutat més habitable. Ens acompanyes? La neteja viària és molt important. Per això, l'organitzem començant per la recollida de residus sòlids urbans, la recollida de paper, cartó, envasos i vidre, mobles i la neteja de contenidors. Alguna cosa més? Doncs sí, posem a la teua disposició 6 mini-ecoparcs per a dipositar CD, recanvis d'impressora, mòbils i altres objectes quotidians. I també 24 contenidors per a la recollida d'oli domèstic i un ecoparc molt a prop teu, on pots telefonar marcant el 964 216 134 perquè passen a recollir allò que no pots portar tu, com la runa o els mobles vells. I els carrers? Als carrers de Castelló tenim els treballadors i les màquines per a que cada dia la ciutat estiga sempre guapa. Com per exemple, 80 carrets portabosses, 9 agranadores i molt més. Igual que les platges de la nostra ciutat, que compten amb l'equipament necessari per estar sempre a punt. Però això no és tot. També hem implementat una nova imatge i diferents campanyes de sensibilització mediambiental més properes per a conscienciar a la ciutadania de la importància del medi ambient. Perquè per mantenir Castelló net, sostenible i respectuós amb el medi ambient, fa falta l'ajuda de tots. La teua també. Perquè només així tindrem Castelló tan net com tu vulguis.